La segona part de la temporada de Teatre de Terrassa presenta una vintena de propostes per a tots els públics, amb espectacles compromesos de temàtiques diverses i actuals. Un programa que passa per diferents disciplines artístiques, entre les quals destaca el talent femení dels treballs de Montplans, Laia Marull o Sílvia Munt, entre moltes altres. Amb quatre espectacles familiars i suport al teatre local, amb el Festival 7 de Teatre i la proposta de la companyia Punt i Seguit Teatre, La Moneda, una comèdia sobre la relació de l'art amb el poder. Una programació en la que trobarem espectacles compromesos i amb uns textos que afronten temàtiques tan diverses i actuals com l'envelliment, el mite d'Europa, l'amor o la violència sexual durant la Guerra dels Balcans. Unes propostes que van molt més enllà del teatre i que exploren també altres àmbits artístics com la dansa, el circ o les arts visuals per oferir una programació àmplia, variada i de qualitat. Entre les novetats arriba la història sobre les supervivents de violència sexual a la Guerra dels Balcans, Encara hi ha algú al bosc, un relat colpidor de la dramaturga Anna Maria Ricard amb el col·lectiu Cultura i Conflicte. La programació també aposta pel teatre d'integració amb Bogumer de Vero Zendoya i Israel Solà, un muntatge sorgit del món de la dansa que unifica esforços i talents en pro d'una dramatúrgia comuna, en col·laboració amb la companyia La Calòrica. Ja a finals de març es podrà veure la multipremiada Europa Bull, un muntatge de Jordi Oriol que fa reflexionar en clau d'humor i comèdia sobre Europa i tots els múltiples significats que aquesta paraula comporta. Runa és una peça de circ contemporani que arribarà el dia de Sant Jordi, una creació íntima i de caràcter personal que parla de la identitat, la família i de l'absurditat de les fronteres territorials i els conflictes humans. Arts Escèniques Terrassa programen la línia de suport a la creació i al teatre local, amb cobertura, companyies, residents i la visibilització de grups i propostes emergents. En aquesta segona part de la temporada torna la compra d'entrades presencial a l'IMSET i el malaguanyat programa de mà suprimit per la pandèmia.